El Lleida segueix viu a la Copa del Rei després de desfer-se ahir del Melilla en un partit que va tenir dues meitats de nou ben diferenciades. En la primera, domini visitant pel que fa al control de la pilota, però domini definitivament estèril pel que fa a productivitat cara a gol. Tot just alguna rematada amb més voluntat que perill, com aquesta de Yacine, però poca cosa més. El Lleida, que es dedicava al desgast, tampoc és que fes gran cosa més. Aparicions tímides, com aquest xut llunyà de Javi López, i prou. Amb l'empat a 0 i un ruixat per refrescar idees, s'arribava a la mitja part. I allí, de mica en mica, va canviar la decoració. El Lleida va començar a fer-se amb el control i atacar més i millor. Aquesta falta a la frontal, com és a sobre Mustafa, la va aprofitar Javi López per fer tremolar el travesser de la porteria defensada per Barrio. I pel que sembla, no només va tremolar el pal, sinó tot l'equip africà, que a partir d'aleshores es va descompondre defensivament. Ho va aprofitar Ivan Agudo al 71 per marcar a boca de canó després que Jorge Félix no encertés amb la seva primera rematada. Era l'1-0 que al final deixaria passar ronda al Lleida. Sí, bueno, jo crec que el palo que ha fet és emocionalment donar-nos aquella empenta, veure que realment, hòstia, podem guanyar el partit, no? També d'una pressió alta, aquella falta que provoquem a la frontal de l'herbi d'una pressió alta. Jo crec que l'equip ha sigut aquell pas, no?, que ha coincidit, crec que era el minut 17 de la segona part, allò al minut 60, amb els canvis. També crec que quan hem fet l'1-0, si no recordo malament, feia un minut 2 que havia entrat el Jorge. Estàvem en aquell moment, per això ho hem sentit així també, la banqueta. Li he dit al David, li he dit, ara és el moment, anem a per ells. I bueno, ens ha sortit bé, una vegada estàs malament, aquesta vegada ha sortit bé. Encara hi hauria més oportunitats, com la que Javi López tindria de cap al minut 79 i que va salvar el porter visitant. O una altra encara més clara, aquest cop de Valiente que hauria pogut sentenciar a 3 minuts pel final. No hi va haver sort, però el Melilla tampoc va intimidar, així que els blaus passen ronda. Correcte, així és. Ara estem a semis, ens toca un rival del nostre nivell, un rival atractiu, no? Un rival de segona B, i per tant anirem a Mallorca amb la màxima il·lusió, però sabem que primer hem de passar per Peralada, que serà un partit dificilíssim, recuperar-nos bé demà, a veure com està la gent, perquè la gent la veritat que està molt cansada, sobretot els que han acumulat més minuts, i recuperar-nos de cara a Peralada, i a partir del dilluns preparem el Mallorca a la semifinal. Bon regal d'aniversari ahir per al Badalejo, que haurà de superar amb els seus encara 2 rondes més si vol enfrontar-se a un primera. De moment, la setmana vinent, cap a Mallorca.